Imagina't que no és veritat, que per un moment, no sé, vivim en una novel·la apocalíptica. Dis-me que no. No, millor no digues res que et conec. Esteu infectats de fake news. Infodèmia, li diuen. Tot el dia veient la televisió. Ens estan menjant el coco. Però que decreten un estat d'alerta? És que és molt heavy, eh? Mira, tu saps per què se n'ha anat Joan? Perquè sí, se n'ha anat Joan. Sí, ja sé que hauria d'haver-t'ho dit abans, però és que amb tot això, no sé, va ser molt ràpid. A principis de març me digué que lo nostre no funcionava, que se n'anava a casa dels pares, i en fi. Sí, el pis està al seu nom. I hem d'arreglar els papers perquè n'hi ha coses que no són meues, són d'ell. Mira, per exemple, l'ordinador pel qual t'estic cridant és d'ell. Me lo va deixar perquè el meu està arreglant-se i el necessita perquè he d'estar connectada. He d'estar teletreballant. Teletreball. Espera que em criden. Val, ja estic. Res, un paquet que demana per Amazon. El cas, que vaig estar llegint una notícia d'una font oficial, perquè tu sols t'has de fiar de les fonts oficials. Encara que, clar, cadascú diu una cosa diferent i, en fi. Però bo, això és de fa quasi un mes, mira. China sospecha que el ejército de Estados Unidos pudo llevar el coronavirus a Wuhan. Però és que no ho entenc. I per altra banda, mira, n'hi ha gent que es pensa que és un virus que s'han inventat els americans o els xinesos. Per altra banda, que és un home que s'ha menjat un ratpenat i ho ha propagat per tot el món. I per altra banda, que és una estratègia de màrqueting. És que tu ho entens? Perquè jo no. No sé, mira, lo que t'estava dient. Quan va començar tot això, la gent eixia sense cap preocupació a fer-se una cerveseta amb els amics, a la terrasseta, al solet, però és que al dia següent es van demanar que ens quedàrem a casa, van tancar els bars, van tancar els restaurants i sols podíem eixir per a algo de primera necessitat, per a fer la compra, per a treballar, per a passejar al gos, sense passar-se, també te dic. I és que si ixes i no tens una excusa per la qual has eixit, et poden multar. Mira, jo per exemple tinc l'excusa de que no paren de donar-me faena i esta nit, per exemple, he d'entregar 2 informes. Sí, el de les denúncies per acosament. Però, mama, no digues res, que és confidencial, eh? Sí, ja sé que no parles amb ningú, però és que ens l'estem jugant. En fi, dona'm 2 minuts i acabem la trucada. Però a veure, mama, et fa mal alguna cosa? Et fa mal la gola? Et fa mal el cap? Et costa respirar? Val, aleshores no serà res, no t'obsessiones i no crides als hospitals que ja estan prou col·lapsats, val? I per favor, cuideu-se moltíssim i no eixiu a no ser que siga per algo de primera necessitat, val? Vinga, va, et deixo que he d'acabar els informes. I mamà, tranquil·la que pront ens podrem veure i ens podrem abraçar, val? Vinga, et deixo, ja xerrem. Adeu.